Per tal de saber com ajudar els refugiats, vam contactar amb en Dani Campos, professor de castellà de l'Institut Laura de les Franqueses del Vallès des de fa 3 anys. Va néixer a Barcelona l'any 1978. Ara és tutor de segoner i també és coordinador, juntament amb en Tino Barba, professor de música, i en Francesc Josep Rodríguez, psicòleg del centre, d'un projecte anomenat Recreat, que utilitza l'art per transmetre missatges de pau. Fa 2 anys va fer un vídeo per la pau de Síria juntament amb els alumnes de segon E. Bueno, sí, de fet, fa 3 anys vam fer un vídeo per ajudar els refugiats amb un grup de segon i després els últims 2 anys hem participat en un concurs del Hip Hop per la Pau. Hem fet un vídeo. No el vaig fer jo, de fet, és que jo crec que la gràcia és que el van fer els alumnes d'una tutoria amb la participació de tot el nivell de segon i de l'institut i jo crec que per això va ser sobretot l'èxit, entre cometes, que va tenir, que és que els alumnes us veu mobilitzar molt perquè tothom ho veiés i perquè el missatge jo crec que és un missatge que arriba, vull dir, que és ajudar les persones en definitiva. Jo crec que aquest és el motiu principal. Aviam, els refugiats crec primer haurien de ser persones acollides, vull dir que marxen d'un lloc i que són acollides en un altre, perquè per això tenen suposadament refugi. El que crec que és el cap i a la fi és gent que no té lloc, no té espai, no té un lloc on viure i no té ningú que el recolzi, llavors estan en terra de ningú. La dificultat que té és la voluntat de voler-ho fer. Ho va dur a terme, vau ser els alumnes i després, evidentment, la col·laboració de tot el professorat, al nivell de segon d'aquell any, de l'institut en general, de direcció i després d'altres entitats, empreses, ajuntament que es va involucrar en el projecte. També va fer els vam fer la proposta del projecte que havíem fet i vam oferir la possibilitat que col·laboressin com a mínim econòmicament, sinó a nivell de difusió. I es van comprometre a, crec que eren 0 cèntims per visualització fins a un màxim de 1.000 euros i llavors vam fer aquesta proposta com un incentiu a que moguéssim el vídeo i que arribés a molta gent. I després fins i tot van doblar l'oferta, van donar 2.000 euros ells a modo d'ajuntament i van venir fins i tot aquí a fer l'entrega, diguem, del xec i bàsicament una miqueta per visualitzar que estaven contents d'aquell projecte. Aquell any vam treballar amb 2 organitzacions que estaven treballant amb refugiats des de 2 punts de vista, Proactiva Open Arms, que treballen de fet, al mar, vull dir, intentant salvar la vida de la gent que fuig i que travessa el mar, i després amb el Poble Ajuda al Poble, que treballen ja directament en camp de refugiats, amb els que han aconseguit sobreviure i que queden allà en terra de ningú, una miqueta la gestió d'allà. Què podríem fer nosaltres és una bona pregunta, i la recomanació evidentment que sí, a vosaltres i a tothom. Jo crec que tots hem de fer molt més del que fem, jo el primer, i crec que és molt important, perquè és que si no ho fem nosaltres ja veiem que no fa ningú. I què podem fer? Doncs mira, és una bona pregunta. Nosaltres sempre ens han dit, quan hem anat a parlar amb la gent que treballa directament en aquestes accions, que el primer que podem fer és que el missatge arribi, o sigui, fer difondre el missatge. Em sembla que és poc i que és una tonteria, però ells ens diuen que és el més important, perquè el que acaba passant moltes vegades és que són accions que queden, o són conflictes que queden en què ningú s'entera del que està passant o que volem no assabentar-nos, i llavors per ells és molt important que el missatge arribi. Per tant, sempre la nostra primera idea és la difusió del missatge. I a partir d'aquí cadascun una miqueta contactar amb ell i buscar a nivell més visual del missatge, més econòmica, més d'accions del que cadascú pugui aportar, però sobretot el tema de la difusió del que passa. Estem avorrits una miqueta de tants conflictes que passen al nostre voltant i ens hem acostumat una miqueta a que no podem fer res. Com que no podem fer res, doncs realment no fem res. Els petits canvis junts fan un canvi gran. A partir de l'art, en aquest cas de la música, de la dansa, de l'audiovisual, difondre un missatge de pau. En Dani ens ha dit que va necessitar ajuda de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès. Els hi preguntem.
Bueno, es fan de forma continuada, però les que vam fer l'any passat, que són les que tenen una significació més directa, i de cada visualització que teníeu a la YouTube i altres publicacions bàsicament YouTube, nosaltres fèiem una aportació de 0,20 cèntims. Vam voler també premiar l'esforç que vosaltres estàveu fent. Una altra de les accions que també fem és que amb el Fons Català de Cooperació puntualment fem aportacions per altres aportacions o entitats. Per mi són persones que han perdut bàsicament els seus drets com persona, que els hi han tret la seva llibertat, que els hi han privat de viure dignament. Són persones que no veuen un futur cert. Fem un esforç també especial i també intentant incentivar a la gent que fes més trucades, no? Vull dir que hi hagués més participació i més conscienciació de la gent de la situació real que s'està visquent. En Dani també va necessitar la col·laboració de dues ONGs. Comencem pel Poble Ajuda al Poble. Parlem amb en Chad, originari de Síria, i que ara treballa per ajudar el seu país de naixement. La nostra organització del Poble Ajuda al Poble, fa 3 anys. No? El Poble Ajuda al Poble és que el poble realment és que proporciona l'ajuda d'aquesta associació i aquesta entitat. Estem a Síria perquè jo vaig néixer a Síria, vaig néixer a Damasc, i realment és el meu poble, no? És la gent on vaig néixer jo, és el lloc on vaig néixer jo que està afectat, està sota aquest setge, sota aquesta guerra. I principalment per això, qualsevol persona em podria ajudar a la seva manera. Intentem contactar a Proactiva Open Arms, però aquests ens ignoren. Per tant, contactem amb una altra ONG amb funció similar. Ens atén Manuel Blanco, originari d'Andalusia. Ell, que és bomber, juntament amb els seus companys, van ser detinguts a Lesbos quan transportaven refugiats i seran jutjats el proper 7 de maig per suposat tràfic de persones. El vídeo que apareixerà durant l'entrevista és un vídeo de conscienciació que ha creat la mateixa ONG. Manuel Blanco, desde el 2015, de hecho soy uno de los padres de esta criatura. Si no hay donaciones, no hay ayuda. Son personas como tú y como yo, que tienen una historia como tú y como yo, y que tienen que dejar su casa y todo lo que eso implica. Tienen que dejar su mascota, tienen que dejar incluso sus muertos enterrados allí en su tierra, organizártelo, buscar a tu familia, meterlo todo lo que tienes en un poco más de una mochila y cerrar la puerta de tu casa y saber que nunca más vas a volver. Bueno, todos somos voluntarios, nadie cobra sueldo, con lo cual nosotros para salir fuera nos organizamos cambiando guardias, cambiando turnos, pidiendo vacaciones, diferentes tipos de permisos para poder conseguir 15, 16 días libres, que son los que estamos fuera de misión. Es decir, sabiendo que existe en el mundo una situación que hace que personas tengan que salir huyendo de sus países, ¿no? Eso lo primero es la conciencia, tener conciencia de lo que sucede. Después tener ganas de ayudar, es decir, podemos ayudar desde muchos puntos de vista.